Avui estic contenta. Bueno, no sé si estic contenta perquè no sé si el pròxim convidat m'ha portat el regal que esperava. Però bueno, crec que ens ho passarem bé. Tornem a tenir un polític perquè per molt que digui que no fa la pilota a ningú mitjà de comunicació, volia venir i s'ho passarà bé. I donem la benvinguda a Didac Nadal. Moltes gràcies. I hem de dir nosaltres, eh? Si no ho fem nosaltres, qui ho farà, no? Efectivament. Què tal? Molt bé, molt bé. Sí. A veure si l'Arnau, que ja que estic, aprofito, l'Òscar se'ns va anar. Des d'aquí, un saludo, Òscar. I avui tenim a l'Arnau Curto i a Luis Blaine a Los Mandos. Pues muchas gracias por estar en Los Mandos. ¿Qué tal? que ho faran superbé. I Arnau, si em pots ficar al pla general, perquè vull començar ja amb aquesta imatge. El pla general? Bons comerç, Tarragona. M'has portat tu. Sí, sí. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Sí, és sí. És que sí. No desaprofita ninguna oportunitat, eh? No, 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 però m'han dit que t'han vist, saps, molt empàtica amb el tema dels bons. Sí, home, però empàtica perquè em portessis un bon comerç o un pernil o algo. Sí, 150 euros en bons, no? Allò efectivament. Per anar... Molt bé. Jo crec que seria un bon regal. Molt bé. O sigui, jo vaig amb això al mercat o a qualsevol comerç de Tarragona, sí. I no m'ho canvien per res. Sí. No, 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 vés al despatx del Dani Milà, gerent de mercats, sí? Vas amb sí? Això? Sí, escolta'm, no tindràs cap problema, t'ho puc cap assegurar. Cap problema, perquè què em donarà? Sí. No, ui, una sorpresa. Et volia agrair, abans de començar, que hagis vingut perquè m'han dit que tu a aquestes hores ja estaries probablement al llit. Home, potser saps allò, encara no, però tot apunta... Home, és que... Sí, és que no ho sé, jo... Bueno, entre setmanes sóc un tio bastant avorrit, per definició, i el cap de setmana també, sí. Clar, aquí vull dir que li he ofert cervesa i no ha volgut cervesa, però m'ha dit que el cap de setmana beu molta cervesa. Sí, tinc una dona, sobretot, tinc una dona que és especialment birrera. Ah, molt bé, veus? Sí. M'he equivocat. Sí. Hauria d'haver portat a la teva dona. No, bueno, doncs potser sí, perquè s'haguessin fotut un fart de riure, ja t'ho dic ara. I de cerveses, també. Però, i de cerveses fins a dalt, però fins a dalt. Sí, no, no ho sé, no ho sé, no ho sé. M'agrada molt l'esport, els dies són durs, t'aixeques, treballes, fas esport i arribes a casa i jo, la veritat, no sé què foteu, que us quedeu a la tele fins a les 3 del matí o així. Saps què passa? Que acabes de definir la vida trista de la gent que fa esport. Ah, pues, com jo no potser, faig, pues... És allò del deporte també se sale, no? Efectivament, molt efectivament. No m'has portat cap regal. No t'he portat cap regal perquè entenia que el més exòtic era no portar-te cap regal. I fins i tot he vist que sí, com a certes ganes de, no? De ser acompanyament cap al mitjà de comunicació, no? Home, que més no val sé. Venir amb un bon regal abans de... Un bon regalet. Un detall. O unes cerveses. Pinedo va portar unes cerveses. Hòstia, és que l'hermana és molt hermana, eh? Ricoman ens va portar a sort. Sí, ja ho he vist, ja ho he vist. Tot i sí, que, sí. Com he dit algunes vegades, potser que li tornis amb ell. Estaríem parlant de productes de proximitat? Locals, igual potser... ho ha comprat amb un xino de proximitat. Sí. Ah, cuidado, sí. Perquè, claro, no ho sabem. O sigui, no m'has portat res. Bueno, no, no t'he portat res. Clar, entre això, que no beu cervesa, ja comencem una miqueta que no... Igual em foteu fora patades. Bons comerç, Tarragona. Sí. Començaré ja l'entrevista així. Ja pots, aquí a Golfes crec que és l'oportunitat perfecta per destapar la teva campanya electoral. Sí, ja m'ho han dit que estàs escampant, sí. Home, clar, és que... Sí, no, no. Ho tens preparat. Sí, sí. A veure, sí. Tenim aquella caseta, de moment l'estem destinant amb això, a guardar tots els... A saber què hi ha, però bueno. Sí. No, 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 no. No, lo dels bons comerç, ostres, molt, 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 molt satisfets, perquè a més va ser molt divertit, almenys des del meu punt de vista. I ara la caseta aquella la tenim allà esperant, a veure si... Esperant les eleccions. Bueno, tu que has tingut a l'alcalde, que has tingut el Jordi Fortuny ja per aquí. No, és que mira, el Jordi Fortuny tinc una relació amb Morodi, perquè jo al Jordi Fortuny, als cartellets, quan vaig entrar al ple, li vaig ficar Jordi Fortuny, te quiero. Oh, que bonic. I no ho vaig llegir, com ningú ho vau llegir, perquè necessiteu ulleres, però no, no, no. No tinc feedback, eh? De vols dir, tu vas portar un cartell al plenari? Jo algun cartell vaig veure. Sí, el de sí? Puta Reus. Sí, en fi, clarament. Sí. Sí, sí, aquest Reus, sí. Sí. Però no sabia que el Jordi Fortuny em portaves un altre, sí, que era T'estimo, Jordi Fortuny. Sí, però li vaig ficar en castellà. Ah, sí? Sí. Bueno, fa més... Te sí, quiero, sí. Com diu el Mac, no? El Mac Lari deia que és molt més profund, no? Sí, no sé, perquè em va sortir així, eh? Però no, no he tingut resposta de Jordi Fortuny. Ah, jo sí? Crec que tothom acabarà passant. Sí. En canvi, Xavi Puig ja m'ha recriminat que no el convido. Ah, sí?
Jo el que sí que vaig intentar és que... No? No, perquè deus tenir molta gent que s'autoconvida, no? Sí, una sí? mica, sí. Sí? Sí. De polítics i polítiques, una mica. Ah, sí? Sí. Bueno, mira. Home, Ricomán... Era... O sigui, va venir ell a dir-me... Bueno, quan vulguis em convides. És un valent. Sí. És un valent. Sí, un valent, un valent. Ah, mira, ara que parlem de Ricomán. Ricomán és un soso? Ricomán, dius? Sí, Ricomán. Ah, sí? Molt malament, perquè no segueixes golfes, sí, eh? No, a veure, és que estic Ricomán. Dormint, clar. Ricomán. Ricomán, molt bé, hòstia. Sí, què em deies, perdona? Si és soso o no. No, m'imagino que depèn de... Sí que li he vist alguna dificultat, com us comentava, per ballar sardanes i això, però no crec que tampoc sigui un tio soso. No ho sé, no et sabria què dir. Tampoc la veritat és que se n'han anat de canyes. Vull no? dir, també ah. t'ho dic. Sí, sí. I amb qui t'has anat de canyes? Hòstia. Sí, sí, ara ho has de dir, clar. Sí, sí. T'ho anava a preguntar més tard, però... Ah, sí? No, doncs no me n'he anat amb ningú. Amb ningú? Sí. Sí, que ho veus un problema? Raro, no? Per què? Què els veus com a companys de feina? Allò de sortir de l'Ajuntament a les 8 no, de la tarda i anar a fotre'ns de birres fins a dalt. Amb algú has de tenir més bona relació que altra no, i no només parlaràs al ple? No. Bona relació, jo crec que tinc bona relació amb tothom, menys amb la Begoña. Amb la Begoña què? Sí, amb la Begoña Floria. Sí. I llavors la resta molt bé, la veritat. Meravellosa Begoña Floria, perquè no tens bona relació. No, bàsicament ho dic amb tot el respecte. Vull dir, jo crec que saps allò que som dos formes molt diferents de veure la vida i de pensar... I em costa. Llavors, el que intento ser respectuós i simplement... Sí, no... M'encanta. Tu creus que donaria joc Begoña Floria aquí a golfes? Home, i tant. Bueno, és la que dona més joc de tots, amb diferència, eh? Sí, sí. Sí, sí, sí. En positiu, ho dic, eh? Sí, sí, en sí. positivíssim, vaja. Sí. Llavors, no t'has fet ninguna canya amb ningú? Ni... No, ara que ho dius, m'entren ganes d'anar, saps allò, per almenys poder respondre... Tampoc et dic que sigueu amics de l'alma, sí. però... No sabria què dir-te, és que... No, potser... No. Alguna cerveseta, potser amb el Jordi Fortuny m'he fotut. Veus, alguna Jordi cervesa. Fortuny? Mira, sí, és el dels calés. És el dels calés. I paga ell, paga ell o no? No, si és el dels calés, pago jo, està clar. Sí, sí. Carla Aguilar és una pàmfila? Carla Aguilar és una pàmfila? Hòstia, déu-n'hi-do, eh? Sí. Jo són coses que els he preguntat amb ells perquè és la imatge que em transmeten, eh? Ells, ah, sí? I elles a mi. I jo què sóc? Perdó. Cuidado, és que, claro, sí, ella quiere saberlo. Anticipem-nos. Un pàmfilo. No. Em costa, eh? Em costa. Per això tenia ganes que vinguessis. Em costa, igual que em costa situar-te políticament, perquè... On estàs? Què fas? En quin partit estàs? Seria molt agradable que algú vingués i m'expliqués exactament on estic. Sí, perquè no ho saps. No ho sé. Em sap greu sí, tenir un atac d'honestedat tan bèstia, però no ho sé. No, és que el meu encara és més preocupant. És que en l'àmbit local, sí, en les ciutats, i ara no estic parlant ni de Barcelona, de Madrid, ni de Pequín, voleu dir que són tan necessaris els partits? I a partir d'aquí, tot el respecte més absolut per tots els partits, totes les tendències i tot el que... Però voleu dir, i a més quan ens fem aquella idea de no, és que això és un partit d'esquerres i això és un partit de dretes, algú coneix una comunitat de propietaris? Les comunitats de propietaris són d'esquerres o són de dretes? I tu què ets? D'esquerres o de dretes o de centre? No, no és que, de res. No, és que jo només he vingut a fer política en el món local, sí, res més. Després tinc les meves idees molt clares, vull dir, sóc molt republicà i a la monarquia li fotria jo... En fi, saps allò? Sí, ja ho parlarem digue-ho. Vulguis. No, et fotria una patada que sortirien en globo, així tal qual. Però després, en l'àmbit local, dretes o esquerres, si tenim un pressupost que és miserable i tenim totes les administracions amb totes les competències que se solapen amb les nostres i nosaltres tenim marge per ser d'esquerres o dretes, jo el que tinc claríssim és que la gent que està passant per dificultats amb aquesta se'ls ha de... però com sigui, s'ha d'estar amb ells i se'ls ha de coberturar, i a partir d'aquí el pressupost municipal l'haurem de gastar com millor sapiguem tots plegats. A veure, una cosa, perquè crec que hi ha hagut aquí un equívoco. No soc Ricard Lauz. No, per això, però ets tu que em portes aquí. Sí. És que, a veure, aquesta resposta... No, però és veritat, i ho sento així, eh? És que hi ha vegades que ens fotem al plenari a discutir i al final dius, escolti'm, però realment, la partida és aquesta, sí? És un destí que és absolutament, vull dir, indiscutible. No et pots ni arribar a imaginar, i això a mi em costa,
la distància i el temps que passa entre que administrativament ens posem a parlar fins que al final les coses passen. I això, de veritat, és angoixant, eh? Ho dic així, és angoixant, eh? Jo, fins i tot, en fi, no sé, jo crec que era més innocent i tot quan vaig entrar en política que ara. Perquè ara, de veritat, abans fins i tot em vaig arribar a pensar que tots els problemes tenien solució. Què et sembla? Es pot ser més ingenu? No. No, Diré, però ara tu estàs amb Esquerra i la CUP. Sí. Governant, què tal? Bé, molt bé, gràcies. Sí? Sí, sí, sí. Sí, sí, jo no sabria què dir-te. Pel damunt de tot, jo no és que estigui amb l'Esquerra o la CUP, sinó que estic amb la Inés, estic amb la Eva... Estàs amb les persones. Sí, amb les persones que no t'has pres ni una canya, eh? No, no. Així no es pot liderar. No, però jo també els he dit a ells, hòstia, veniu un dia a fer esport tots junts, que i no, tampoc han vingut mai, esport, clar que no. És que no, això no, no és un pla. No és compatible. No és un pla. En aquest punt de l'entrevista, com veig que m'està costant, que m'assoltis doncs, la teva campanya electoral i aquestes cosetes, no sé si tenim preparat, por ahí, tenim preparat, Mechivan, el nostre Diagnal, Diagnal 2. Oh, no! Hola! Hola! Ui, hola. És que mira, parece... Hola, home! Sembla un nen d'estos de jo... la vida de miedo. Li diré una cosa, senyora Rovira, ja feia temps que m'havia d'haver convidat, perquè, clar, abans ho hem dit, nosaltres no ens autoconvidem, però ens ho mereixem molt més que d'altres. Per exemple, ah, sí? Ha portat a la senyora Aguilar, que resta més que suma. Estàs d'acord, Diagnal 1? No d'acord en que resti més que suma, sinó en que jo trobo que s'ha fotut amb un merder, que la veritat era molt més fàcil. Vull dir, es podia haver quedat a govern, podia haver treballat amb nosaltres i podíem haver continuat. Fin de la història. Ja, però és que ja no volia governar amb vosaltres. No, ja, per això ja, ho dic, per això ho dic, que no suma, no sumem, quan va entrar junts i va sortir ella. Ja, ens té mania. Sí. Ostres, sí. M'agrada, eh? Ah, és que... Vostè, és que m'encanta quan ve el Diagnal 2, en Mampirida 2, qui sigui, parlar-li de vostè. Home, però tu, en canvi, en parla ja, ja, molt bé, eh? Molt bé. Sí. Fantàstic. Mira, a Ricomal li vaig preguntar si li podia parlar, si li podia tutejar. A tu ja no t'ho he preguntat directament. No, no cal, sí. No. Però a ella li no. preguntava sense... Sí? Però i et va dir que sí? Sí. Bueno, va dir, ja ho estàs fent. I així tu què li has dit? Home, jo el que vostè vulgui, però jo tinc la mania de parlar de vostè, jo perquè també, soc molt educat. Ell, sí. No, que anava a dir que el pèl, molt bé. Ja, gràcies. Ja, no del... sí, és una mica el Justin Bieber, eh? Sí. Ara. Sí, sí, però sí, m'agradaria no. pensar que no l'ha clavat, però me'l miro, miro i dic, hòstia, és que potser sí, no? Potser però sí, qui és l'imitador? Ell, no? Sí, sí, sí. Escolteu-me, ja que tenim aquí Nadal por dos, anem a parlar d'alguns temes, no? Mercat de la Pagesia, festival. Home, cada cap de setmana, ambientasso, collonut. Eh? Que comenci ell. És collonut el Mercat de la Pagesia. Escolti, home, dirà que no. Allà, a la part baixa, la gent tenia ganes de fer coses i més que mai està fent xup-xup. Cada setmana tenim swing, tenim verdures, tenim tot i ara ficarem swing, calces també. Swing, verdures... Nada, de éxito esto, eh? Sí, aquest dissabte va ser meravellós. Però perquè van anar a les tacletes, no? Bé, sempre allà on estan, la veritat és que sempre passen coses xulíssimes, però és que a més es va combinant que estaven els del swing. I la veritat va ser... A tu què et va semblar? Que veieu Dida. Swing, vosaltres? Me va encantar. No. És que el que, Sardana, té de xulo, sí. el que té de xulo és la sinergia, no?, entre les entitats, la col·laboració a la ciutat. Això fa que Tarragona, doncs, bulli, faci xup-xup i que... No? Xup-xup. I, bueno, en els últims anys Tarragona mai havia fet tant de xup-xup com ara. No, la veritat és que sí, eh? El Zeppelin i tot això que feu. Bueno, i ara que... estem preparant una cosa fabulosa de les Tarraco Unlimited, amb bola de drac. He tingut una idea fabulosa de fer de les mandarines les boles de drac. I així fiquem una parada del comerç de proximitat de pagès. Exacte. I la gent s'emporta les boles. Què li sembla? A mi em sembla estupendo. Però sí, i Tarraco Unlimited, però sou fans de... De bola de drac. Qui no és fan de bola de drac? Bola de drac, sí? Sí, home, clar, només faltaria. Ah, no sé, no sé. Sí, en fi. En fi. No, home, a veure, i ahir per allà també estava el musculman. És que vostè, és que ella és molt jove, ella és d'una altra quinta. No, jo bola de drac a mi no m'agrada. O sigui, sí que... Jo, és curiós, l'altre dia li preguntava jo a mon fill per bola de drac i em diu que el Goku ja és a la, no?, a la sí, enèsima clar, potència. Sí, clar, a veure, el Goku ja no... Ha ressuscitat 30 vegades. 40.000 vegades. Sí, sí. Mm-hmm. No, el nostre era més senzillet. M'agrada aquí la postura que tenen els dos. Vale, el mercadillo, els mercadillos, què tal? Què, Didac, tu compres Didacs?
Compreu al Mercadillo? Que comenci ell. Home, com no hem de comprar si no en donem exemple? Anem amb el carret o amb el cistell, perquè també hem de ser sostenibles. Efectivament. I comprar cada dissabte. Tenim el mercat de Bonavista, el de Torreforta, el de Tarragona, els mercats de proximitat. Molta oferta. I vostè, què hi compra? Jo, bueno, de tant en tant... Vostè que és de la Part Alta, no? Sí, ara sí. El mercat del Fòrum, eh? No ens fallis. No, de tant en tant passo. Sí, important, eh? Sí, sí. I sobretot, si ets de la Part Alta, a la plaça dels Carros a donar un cop d'ull i a prendre un vermutet, perfecte. Sí, jo sí. Però ha de ser plaça del Fòrum, eh? No, però jo vaig més per la Part Baixa que l'alcalde, segurament. I Didac, tu compres al Mercadillo o no? Jo compro, a veure, jo compro al mercat de Torreforta. Sí? Uh-huh. I molt content. No, no, per si no diràs que monto el xou i que sí, però molt content al mercat de Torreforta. El mercadet de la plaça del Fòrum també hi he comprat sempre, uh-huh. El mercadet de la plaça dels Carros també hi estic comprant, i el de Torreforta els dissabtes també. I algun diumenge, ara porto 4 diumenges fallant a Bonavista, però a Bonavista també, uh-huh. també agafàvem coses. I perquè, vostè? Perquè, Didax, on viviu vosaltres? I tu? A la zona, al barri? I tu? I tu? Jo, Llevant. Llevant, ah. El Llevant, per barris de Llevant, molt bé, molt bé. Mm-hmm. Molt bé. Clar, aquí tenia també apuntat mandarines, lo del Goku Limited i tal, però això, com et sembla d'idea? Està bé, no? Sí, m'agradaria, home. Ho hem de patentar. Què passa que les mandarines, l'altre dia que van fer l'esqueig del Polònia, de la Rigoberta, vols dir que les mandarines sí, no seria més... Sí, Bueno, pot ser, podríem pensar. Però són taronges. Són taronges. Com les boles de drac. Uh-huh. Per això era més que res. Més que només per això. Didac Nadal 2, ja que el tinc aquí, jo li he preguntat al Didac si tot això dels bons comerç, no, era un inici d'una campanya electoral. Vostè què em diu? Bueno, hauríem d'instaurar els bons Nadal. I no només per Nadal, sinó pel meu cognom, a la ciutat i, home... Què li sembla, la idea? A mi em sembla estupenda, la idea, eh? Doncs la... Perquè, Didax, no es veuen com a propers no. alcaldes de Tarragona? Els bons? No, vostès. Ah, sí. amb els companys i companyes que vam estar muntant tot allò dels bons, si no ens vam... Durant 3 mesos, era bons dies, bons tardes, bons nits. Va arribar, al final, era... Però ens tenia... Sí, perquè vam estar patint molt, eh? Per això, bons per Tarragona, no, com a campanya. I al final van ser molt bons, des del meu punt de vista. Molt així bons, que, molt correcte. Bé. I si vull ser alcalde... Sí. Sí. Si arribaré a ser alcalde... Vols ser alcalde? Home, però i tu? Jo no. No. O sigui, vols ser alcalde? No, sí, però... ja vas dir, no passa res. No, però separa les dues coses, sí? Perquè un el que ha de ser, bàsicament, és realista. Uh-huh. Sí, ha de ser bonic. Ser alcalde de la teva ciutat, no fotis, o del teu poble. No, uh-huh. No s'animaríeu. Llavors, entenc... No, jo no. Una altra cosa és, ara que fes-me la següent pregunta, digues. No, o sigui, vols ser alcalde. Llavors, entenc que t'agradaria... Entenc que t'agradaria ser alcalde. Ha de ser bonic. Ha de ser, xulo. Ha de ser ha molt de ser xulo. Vale, home, si ha de ser jo xulo, que estic molt proper a la gent, això és molt xulo. Per de això que la gent... dic, si ha de ser xulo, doncs mira, teniu un anyet i mig. Mm. Bueno. Però se'm donen molt malament els partits polítics. Molt, molt. Bueno, t'inventes un. Ah, això estaria bo. Sí, sí. Això estaria bo. Bons comerç. És que com ho teniu instaurat, eh? No, però que, hòstia, vosaltres sí que us heu preparat, no? La... No ens he preparat res, la veritat. Res. M'ha dit Didac Nadal 2 si podia venir, clar. M'ha fet totes les promos. És que estem fent moltes coses a la ciutat. Nosaltres som dels que més visibilitat donem a les coses que fem del comerç. Ja ho pots dir. I ens hem de desdoblar. Ja ho pots dir. Perquè fem tanta cosa que ens hem de desdoblar. Efectivament. Tu per la Part Alta, tu per la Part Baixa i aneu fent. Bueno, pues mira, ara que ho dius, saps allò? Potser tirarem de tu, eh, Didac? Saps? I tant, anem intercanviant. Didac, no sé si tens alguna cosa a dir que creguis que el Didac U no s'atreviria? No s'atreviria? Mm-hmm. Ostres. Mm-hmm. Ostres. No l'havia pensat, aquesta. Però en quin sentit? Jo tinc aquesta veu, de veritat, sí, sí. Sí. En quin sentit? Tot és tan cruel, sí. No, bueno, no sé. Bueno. No, en quin sentit? Dic, no sé. Perquè ha dit això ara de l'Aguilar, vostè s'ha mullat molt, però no m'ha dit res. Clar. Resta més que suma. Bueno, suma, no suma. No, home, i tant que suma. Sí, no cal. S'hauria de repensar. Han preguntat si la Carla era una pànfila o no, Didac. Ah, sí. Exacte. Clar, ella va estar dient gossos. Qui ens va dir en altres? Oh. Didac Nadal, crec que no. Va dir algun?
Vostè ho sabrà, que és la presentadora. No me'n recordo, crec que no. Didac Nadal? Ah, no, sí, perquè li vaig... Li vaig dir jo. Li vaig dir jo que era un, però no me'n recordo la raça, que tenia un pèl. Meravellós. O sigui, tenia... No, és que no me'n recordo la raça. Era un d'aquests que té el pèl superllarg, superarreglat. I ella, de presumit, és veritat. Exacte, sí. No sé, m'anava a dir... Crec que la Vedrina, no? Que també va sempre molt elegant i arreglada. I li vaig dir, home... Ja que l'havia dit, home, el pèl i tot, és que hi ha gent que li diré... No, home, és que molt, és el pelazo de l'Ajuntament. Hi ha gent que va al plenari que van fer-se un quadro, eh? Com qui? Home, sí. No direm noms. Sí, però van fer-se un quadro. No, aquí volem noms. La vau tindre de convidada. Només direm això, per exemple. Ui, de convidada política, vaig dir dos. Sandra Ramos Vamos o no Carla Aguilar? No Sandra Ramos Vamos? Sí. Hòstia, no. És que, clar, no es veu golfes, aquesta persona. Sandra Ramos Vamos. Sandra Ramos Vamos, què tal amb la Sandra Ramos Vamos? Sandra Ramos Vamos i Didac Nadal, Tarragona com cal. Però se l'ha tret ara de la xistera, podríem cuidado, dir, no? Cuidado, Cuidado, eh? Home, està ràpid, cuidado, eh? Cuidado, eh? Hòstia, Didac, ho tens allí molt clar. No, però això amb la Sandra Ramos ve o no? Bueno, sí, no? A dies. A dies. I amb la Begoña Floria, el Didac Nadal ja m'ha dit que... No gaire. No tenim gaire sintonia. Ah, no. Exacte. És una qüestió de sintonies. Mm-hmm. O sigui, no heu tingut ninguna... Sintonia. No va dir jo peleïta o no, així. No, és sintonia. Sintonia. Mm. Estic una mica abrumada con tanto pelo i tothom mirant-me. No, però a més no, perquè li tinc certa simpatia, perquè a més a les xarxes em diu el nen. Ah, sí? Sí, home, i em fa jove, no? Vull el dir, nen? No us agradaria que et diguessin... A tu t'agrada o no que et diguin el nen? Es falaga. Sí. El nen? I per què et diu el nen? El nen. Però en quin context? Perquè sóc molt jove. Home, ella al seu partit té una altra persona molt més jove. Qui? El Mario és molt més jove. Ah, que el Mario és el sex symbol, no, ara? El que ha de substituir a Ballesteros. Qui creieu que és el regidor o regidora que va entrar més jove a l'Ajuntament de Tarragona? Tu. Va, no. No sé. Qui? Què, s'animeu, tu? Va, animeu-se. Home, el Mario entra molt jove, no? Tu què? Home, però imagino que deu ser un altre, perquè el Mario seria molt fàcil. A veure, el tècnic, Arnau? Sandra Coloma? Josep Félix Ballesteros, que no en teniu ni idea. Madre mía, Ballesteros, si dando por culo desde pequeño ya. Sí, que no anem preparats. Per cert, t'ho anava a preguntar abans, però tu has cridat algun cop Ballesteros dimissió? Rico Mara ens va dir que sí, clarament. Sí, tothom sí, ho hem cridat, efectivament. Sí, jo crec que sí. Sí, ara no podria, saps allò, recordar... Segur que sí. El moment, però sí, ho dono per fet que sí. Ballesteros sí, sí. Dimissió, eh? Sí, sí. I recoman dimissió? Creus que es cridarà? No, espero que no. No. Tu no ho cridaries? No, perquè són dos qüestions des del meu punt de vista diferents. És a dir, jo puc acceptar que les persones siguin més eficients o menys eficients, sí? Però sobretot donar la cara, respondre, tot això per mi és molt important. I l'alcalde Ricomà és una bona persona. Això i Ballesteros no. Li reconec. I l'alcalde Ballesteros jo crec que ha estat masses anys. I jo crec que han estat masses anys i que estan ara per l'Ajuntament quan no faria falta que hi fossin. Però, en fi, jo crec que també és una decisió seva. Madre sí. Mía, no, madre que he dit algú mal dit? No, per mi no, vaja. Han dit veritats com a punys. Com a punys. Hi ha gent que sobra. I que s'han de retirar i que han de donar un pas a l'esquerra o a la dreta. Els passos al costat. Clar, jo abans li deia al Lídac, no sé si et seria fàcil tirar-te cap a l'esquerra, cap a la dreta. Tu estàs... Jo vaig cap on vulguis. Cap on vulguis. I no és tan fàcil anar. Que s'ha d'anar cap allà, cap allà, cap allà, cap allà. Sí, estem en una ciutat, és que... Mira, això em dóna peu a fer-vos la següent pregunta, eh? A veure. Herman Pinedo, trànsfuga? No. Al contrari, no. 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 Vale. No? No ha marxat, i... s'ha quedat. Sí, i a més crec que la seva decisió molt valenta. I a més no ens enganyem, vull dir, no ens enganyem. L'Herman, a veure, que algú creu que repetirà les llistes de Podemos, l'Herman? No, doncs clar que no, si no el volen. Com ha de repetir? Doncs em sembla que és prou valent. Vull dir, em sembla que és prou valent. I ara està treballant per la ciutat, em sembla... O sigui, Pinedo és valent i Carla Aguilar no, eh? No és... M'explico. És que la Carla Aguilar jo crec que, a més, és per exemple com quan nosaltres ens diu no, és que amb Junts no. A veure, vosaltres que ho coneixeu millor que ningú, a nosaltres des de Junts ens diuen que nosaltres no som Junts.
sí? És que teniu ahí un liu un poti-poti, que... sí, sí, sí. Però és que estem a la nostra ciutat i aquí a l'Hermann, doncs, si ell va considerar que havia de continuar el govern, que continuï el govern a treballar, i la Carla, jo la Carla, i sempre hem tingut molt bona relació, jo és que encara continuo sense entendre per què no es van poder quedar. Això de que venia junts, que junts, aquest era, quin era el problema, el recordeu vosaltres? Que venia junts. És una pataleta, que venia jo junts. Crec, una pataleta. Una pataleta. Bueno, següent pregunta. No sé, però en sèrio... No, i més molt bona relació amb la Carla i crec que podria estar treballant i fent-ho bé, de veritat, sí. No sé exactament, jo crec que el problema no és la Carla, no sé exactament... No és el problema. Es va fer una platja molt maca de gossos. Ah, aquí ja està. Ara parlarem de platges i de gossos, parlarem. Següent pregunta, Viñuales, calienta que sales. Viñuales, calienta que sales. A què te sona això? Bé, molt bé, sí. Viñuales sí. Serà el candidat del PSC de Tarragona, creus? Jo no en tinc cap dubte. Pobre Sandra Ramos, no? Perquè ja ni li donem l'oportunitat, eh? No ho sé, home. I creus que Viñuales, calienta que sales, pot ser el proper alcalde? Que té possibilitats? Home, si els altres no estem per la labor de millorar, treballar, doncs evidentment que sí, que tindrà les seves possibilitats, sí? Sí, sí. Els altres, qui sou? Tots els altres. Tots. Vale. Tots. Li diré una cosa, el senyor Viñuales potser haurien d'explicar a la ciutadania que ha canviat de partit, també seria bo, perquè si no la gent potser... Ha canviat de partit. Abans estava Ciutadans, ara està el PSC. Jo el que no acabo de veure és això dels canvis de partits aquests. Canvis de cromos. I si recordeu, jo quan vaig entrar en tot això de la política, que demano perdó oberta i públicament, vaig dir, no, hi ha d'haver un canvi generacional. Hòstia, la nostra generació és un... Sí, sí, són... no tenen frenada, eh? Que sí, Didac? I tant. Que sí, Didac? La següent pregunta, suposo que... Ja sé el que em direu, però bueno. Carla Aguilar, amiga... O enemiga? Amiga, sempre. Políticament també? Sí. Però és que, hòstia, jo no crec que en política facis amics o enemics. Begoña Floria és amiga o enemiga? No, empatitzem. És sintonia. Sí. Ja és sintonia, exacte. La sintonia. Que és no... una qüestió, molt sí. Bé, molt bé. Sí, sí, sí. Clar, ara anava a dir, amb la Carla teniu algun comú. És l'amor pels animals. Oh. Perquè m'han dit que el teu gos el tractes com si fos un fill. És que, bueno, no, o sigui... És un membre més de la família. No, és que potser fa això... Hosti, no sé, però és el meu millor col·lega amb diferència, però amb diferència. I ara que ho dic, em sembla que és més col·lega ell meu que els meus fills. Sí, això ho haurem de discutir a casa. Però... Com es diu? Bigui. Sí, l'únic que... a més, perquè amb una bona amiga li vàrem regalar també un gos, llavors la meva germana té una gossa i... però a mi m'agrada portar-me'ls a tots a passejar al bosc els caps de setmana. I, a més, aprofitem per sortir amb una passejadora de gossos que em porta més i fotem igual que anem 10 o 12 gossos i, hòstia, és molt divertit. Molt. Mira, i ara que, sí, definitivament me'ls estimo més que els meus fills. Sí, ara quan arribi a casa... Ara quan arribi a casa tindré un problema. Com es diuen els teus fills? A l'Arnau i al Miquel. Arnau i Miquel, no passa res. No passa res. No passa res. Sí. No. Que podreu tallar, això. No, això ja està en directe, ja està gravat. Clar, per això deia, home, a mans dels gossos, pues una passejadeta amb la Carla Aguilar, no i s'arreglen les coses. No tinc cap inconvenient. No tinc cap inconvenient. Jo, a més, jo a la Carla... no he estat jo el responsable de cap taula de negociació ni de cap història d'aquestes, perquè me sembla que ho faria fatal, però no, i és que t'ho dic de veritat, vull dir, jo amb la Carla més és que la trobo una persona interessant i és allò, el tema del vincle amb els gossos que ens uneix moltíssim, no tinc cap mena d'inconvenient en anar a passejar, home, evidentment que no, només faltaria. Patinets, què tal tu, que ets esportista? Has estrenat el carril bici? A veure, sí que m'he anat entrant i sortint del carril bici. Així, no? Sí, però allò, sí. A veure, jo... confio en els patinets, confio en tota aquesta mobilitat. Em fa patir molt això dels patinets compartits, la veritat, em fa patir molt. Crec que els carrils bici han de ser-hi, anem tard i la ciutat els necessita i, a més, a poc anirem agafant cultura de que la mobilitat ha de ser aquesta i no cap altra. Continuo confiant en temes de motocicletes elèctriques, hi ha molts temes també de compartir la mobilitat, i és importantíssim. Els patinets, hòstia, jo la veritat he tingut alguna experiència amb això dels patinets de lloguer amb algun crio i he passat una mica de por, eh? Sí, no entenc com és que no passen en totes les ciutats més coses, no?
una cosa, Ida, que encara que no tinguis una relació de fer una cervesa, coneixes algun conseller o consellera de l'Ajuntament que hagi estrenat el carril bici? Que faci servir la bici? Home, el conseller Puig s'hauria d'haver-lo estrenat. Només per curiositat. I provat? No, només per curiositat, eh? El conseller Puig no compta. El conseller Puig agafa la bici? Sí, que té una bici elèctrica preciosa. T'ho dic la senyora veritat, Floria sí, també, eh? Sí. La senyora Floria, bueno, ara va amb la patatxula, no? Encara o no? No, ja no. Ja s'ha recuperat? Bueno, no, bueno, potser jo l'he vist molt, molt virtualment, eh? Però em sembla sí, que no, eh? Està virtualment sí, present, sí. Sí, sí. Sí. No, no, ningú. No, no, l'alcalde Ricomà em sembla que fa patinets en línia, els carrils. Sí, bici. Claro. No, no, però és veritat que... Ricomà ja va venir aquí i em va dir que no. És veritat que hem d'apostar no. per la ciutat d'una forma més transitable. Sí. Jo li diré una cosa, no sí. tindré cap dubte de que quan tenim que organitzar cosetes per la ciutat, si hem de treure els vehicles de la ciutat, no tindrem cap dubte de fer-ho. Què et pues... sembla? Sí? Pues, jo escolta'm. Crec que tindré una mica de lío, eh? No, lío n'hi haurà segur. N'hi haurà segur, segur, segur. Sí. Pues escolta'm, el pròxim dia m'acompanyes a posar les tanques. Molt bé. Sí, les tanques, que també està molt present, les tanques de bons comerços. Tota la part de... Mercats de Tarragona. Carrer Unió i tot allò, quan vam tancar. Sí. Quan vam fer lo de la nit de... No? Sí. I tant. Quina nit vas fer, tu? el Tarragona Shopping, per exemple. Tarragona Shopping. Vale, parlant d'esport. Que seguiu al CBT o al Nàstic, o què? Sou de futbol, de bàsquet... Del Tàrraco. Del Tàrraco, molt bé. Hòstia, aquest m'ha enganxat, però jo... Sí, sí. Del Tàrraco, molt bé. Sí. No, no, jo l'esport l'intento seguir tot. Era molt, molt futbolero i jugava a futbol i era molt futbolero i ara m'encanta el Nàstic, però no m'agrada el futbol. Ah. Sí, sí. Això ja passa, eh? Això crec que li passa també a l'Arnau Culto. A l'Arnau li passa, ah, sí. Que sí. Sempre em diu que el futbol no li agrada, però el Nàstic sí. és nastiquer. Sí. Sí, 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 va una mica per aquí els tiros, eh? És més una religió que no tant... Sí, sí, sí. Però és que això... Hosti, però és que mira que hi ha esports, ara t'ho deia el Didac, hi ha esports, hi ha la natació, aquí que tenim el mar, que pots remar, que pots fer el bany de Sant Silvestre, no? Això anava a dir, quina és la millor platja de Tarragona? La millor platja de Tarragona? Depèn més del moment. Bueno, diguem, tens a temps? Cada moment. Tens temps? No, però... No? Si pot ser breu... No, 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 em vinc a referir, no, si tens temps d'anar a la platja, si tens bon temps vés-te'n a la Marquesa. Vale, sí. Molt bé, molt bona elecció. I en la mesura en què el temps es vagi retallant, vés tirant cap a sud, vés tirant cap a sud, però escolta'm, jo moltíssimes vegades m'he fotut dintre del Miracle, que és... està I ha sortit bé. Sí, no? Tot sense correcte. Sense res enganxat ni res. No, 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 no s'enredeu, que no, no van per aquí els tiros. No, no, i a més és collonuda, i és la que té el mar més tranquil·let. Mm. Però em pots dir la teva preferida, no? No... Sí, sí, sí. No, no, però és aquella que totes... que qualsevol moment vas allí. Home, jo la crec que... A veure... La Waikiki, molt la bé. Sí? Si vols anar despullat allí... Sí, vas despullat? Pots amb boles, tu? A vegades. Ah, quan no era conseller. Sí. Quan era... Ara a partir ja... que vaig ser... Sí, ara sí. ja et miren, no? Sí. Bueno, jo, el Didac 2 diu que sí que es foten boles, jo no em foto amb boles a la platja. Amb neoprè. Respecte neoprè. Absolut. Neoprè, sí. sí. I jo diria que la platja llarga, potser, no? Platja llarga. Ja, és que la platja llarga és absolutament, sí... Llarga. Ara està... Molt llarga. Ara està una miqueta... Extraordinària. I ara que recuperarem tota la part de la Sabinosa, que hi ha una moció aquest divendres, mm-hmm. que tots els partits, ja estic convençut que tots votaran a favor... Molt bé. I estarem, quan recuperem, estarem superatents per això. Quan recuperem la Sabinosa, tu saps... Et pots imaginar el que serà caminar des del Miracle... fins allà tot, atravessant els edificis. Atravessant els edificis. Sí, sí, perquè si no ens obren la porta els atravessarem amb el cap. Abans d'acabar amb els dos didacs, abans d'acabar amb els dos didacs, la plataforma del Miracle, què fem? Mira, jo és una llàstima, és una plataforma... Podem ficar comerços allí, no? Un mercadet. Comerços, un mercadet. Un mercadet, vols? El mercadillo del Miracle. El mercadillo del Miracle. Què passa? Va, bueno, mira, doncs, escolta'm, només... Home, allà valís falta un mercadet. Jo estic abans era de la Mora. Sí, a veure, jo sóc de la Mora sempre, el que passa és que ara... Mercadet. Ara m'he anat. Sí, tens mercadet. Tinc mercadet, sí. Ho sé. Independentista de la Mora o...? No. No? No, mira... Ja, mira republicana. Ja que, Mollis, republicana. Ja que m'he tret el tema, a mi m'és igual. A mi el que m'importa és que a l'estiu, ja que veniu tots a l'estiu a la Mora, home, que passi la Guàrdia Urbana de tant en tant, perquè la gent aparca on li dona la gana, la gent fa el que li dona la gana i no pot ser. És molt bo. Sí, jo quan vaig a Galícia els estius, que anem amb furgoneta, ens venen els d'allà a fotre'ns fora. Vosaltres a la Mora no, feu el no, mateix. No, no, jo no. Si aparques bé... No et foto fora. No. Vale. Faci una app. Va molt bé. No, no és serveix de res les apps. No serveix de res. Didac 2, l'he d'acomiadar perquè... Molt bé.
Ara vull tenir un moment d'intimitat. Tinc molta feina. Sí? Sí, per això el deixo a ell, que té menys. És... Au. Bueno, on va? No ens ho diu. A fer coses? Bueno, a pàjaro. Bueno, ja a dormir. I es diu adéu. Vale, Didac, tinc tres coses preparades per tu per acabar. Vale? Venga. Són tres jueguecitos. Vale? En el primer necessitaré l'ajuda inestimable del meu DJ, Arnau Curto. Perquè si abans et deia que descriure't en una paraula em resultava complicat, també em genera certa incertesa si penso en tu quin curs musical pots tenir. Uf. Sí. Sí. No. Llavors, no cal que me'l diguis directament. Jo et faré preguntes i m'has de dir quina cançó li posaries a cada situació. Ah, molt bé. Quina banda sonora li posaries a aquest govern? Al okay. que estàs ara. Llavors Arnau Curto, que és ràpido i veloz, intentarà buscar-la i la posarà. Sí, els Sex Pistols, no, Arnau? Quina? Sí, God Save the Queen, no, Arnau? Aquest govern. Rapidíssim. God Save the Queen. Queen és... Ricoman. Queda't aquí, quieta. No, no vagis més enllà. Queen sí. és Ricoman. La reina Ricoman. Bueno, cuidado, eh? Sí, sí. Vale, quina cançó escoltaries abans d'anar a un ple? O quina escoltes? Per motivar-te o per acabar de deprimir-te? No sé. Oh, no ho sé. Molta diversitat. Hi ha la cançó del Moby, de... Sí, de... Que és la banda sonora de... Del Born. Saps allò del Caso Born i la sí. conya marinera Born? Sí, però no sé quina cançó sí, és. Sí, bueno, fica... clar, a veure, si ho parlem banda sonora Caso Born. Sí. I de per Moby, què? De Moby. Per què? Per què? Perquè és boníssima. I això, però per motivar-te, abans d'un ple. Per arribar ja amb les pistoles carregades, potser, seria l'expressió. Sí, imaginant-te Begoña Floria sí. caminant. No, això ho estàs dient tu, eh? No, ho estic dient jo, però no, això era així. No, que jo he dit que el que no hi ha és... Sintonia, sí. sintonia, efectivament, aixecat la sintonia. Bueno, no et preocupis, Arnau. Ah, sí, la tenim? Veus que gran és l'Arnau? Molt bé. L'Arnau és un crac. Sí? Sí, no? Correcte? Oh. Ah, uau. Sí? Sí, sí, sí. Sí? Sí, vale, doncs següent. Quina cançó et poses per fer esport? Molt variadet, però, per exemple, hòstia, Love of Lesbian estan molt bé. Sí, però... Intensito, eh? Sí, però no l'àlbum d'ara, sí, una mica... Sí, perquè m'agrada conèixer la música que estic escoltant, perquè així puc anar, sí, per feina. O sigui, qualsevol cançó de l'àlbum d'ara. Sí. Todos los raros. Sí. Vinga, Didac, si vols, el micro és teu, eh? Sandra Ramos, vamos, va cantar. Tot teu, solta't. Ah, sí? Sí, home, Sandra Ramos canta molt bé, eh? Sí? No ho sabies? No. T'has de fer una cervesa amb ella. No, aquest divendres tenim plenari i li diré, escolti'm, deixi de posar arguments al damunt de la taula, agafi el plenari i soltis la melena i canti alguna cosa. Clar que sí, home, feu allí un show. Vale, quina cançó posaries per celebrar que has guanyat les eleccions? Recorda-ho, per si les guanyes, serà un guinyo, eh? Important, eh, aquesta elecció. Sí, jo crec que la que vam utilitzar la campanya, no?, que era de... Està mirant cap allí perquè està no, l'Ester... No, perquè no me'n recordo, era l'Accent Busto. L'Accent Busto? Sí. Sí, la de... Com era? Sí. I mira l'Arnau, com era. Arnau seguidor a... Com és? Llença't. Cutríssima, eh? Cutríssima, sí. Que escolteu per la Mora. Home, jo, si guanyo les eleccions, no ficaria Llença't. Que... No sé quina ficaria, què però una... No ho sé, una més èpica, no? Quina? Digue-la. No sé. No, quina? No, Titanic, ja et veig, amb Titanic. No, Titanic no, però, ostres. Què? No sé. Va, espavila. Doncs pues un Queen, un Bowie. Un Queen. Un algo així, no? Hòstia. Sí, un Queen. Uf, no. Un Don't Stop Me Now, com Miquel Iceta. Ah, mira, no està mal. Home, sí. Ei, guapetat, mira on està ara. Ai, si sabés ballar com ell, tot m'aniria millor. Ho vols intentar? Si vols no, ballar, gràcies. Vinga, va. Ja sé que em doneu totes les facilitats per fotre el ridícul més espantós. Home, no? És que, a veure, jo estic esperant que ballis o que cantis o alguna cosa. Sí. Només et falta això per superar Ricoman. Ricoman no va ballar, però el van ficar a la pantalla ballant. Què dius? Sí, sí. Ah, sí? No, jo l'única experiència que tinc amb ell ballant va ser un dia que ens van plantar els dos a la sardana de la catedral. I a mi em van acabar enredant per ballar, gràcies a Déu la meva dona m'agafava la mà i em deia inútil fes això, però hòstia, Ricoman no ho va fer, eh?
M'he equivocat, t'hauria d'haver portat a la dona de l'Ida Gnadoc. Ah, sí, això sí, això sí. Com es diu la teva dona? Judit. Judit. Judit, sí. No Nina. Pateixis. Nina. O quan menys, o sigui, un dia ja et dic, sí. Perquè el tema de les birres ho porta bé. Sí, efectivament. Sardanes, la veritat és que recomani tu, teniu un nivell de diversió espectacular. Nah, tot bé, tot bé. Val, quina cançó li posaries a aquesta entrevista? Amb aquesta entrevista... Va, els Manel, no? Bueno. Què passa, tia? Els Manel, no? Sí. Què? Sí, a mi, personalment, no m'agraden. A mi. Perquè a la Mora sou molt radicals, esteu tot el rato de trip-hop i home, coses pues, d'aquestes, claro, no? No, però els Manel a mi no... No? No, quina de Manel? No, doncs jo et podria salvar-te amb no, quina de Manel. Sí. No, jo, a veure, per exemple, el Benvolgut a mi sí, em queda al cap i em tranquil·litza i em dona pau. Vale. Sí, però en canvi els nous em costen, sí. Però en canvi els antics és que em van molt, sí. Mm-hmm. Els Manel. Bueno, i ara a Arnau et demanaré que fiquis... Jo crec que l'Arnau és dels meus, eh? L'Arnau li mola tota la música possible. Vale, o sigui, això és així. Ara, sí, pot ser que una música per un joc. Aquí normalment utilitzaven Quien quiere ser millonario, però com tinc de DJ a l'Arnau, no sé, la que... Ningú ha sortit d'aquí millonari, no? No. Yeah. No. Impossible. Ja. Yeah. Bueno, em sembla que ningú surt de la ciutat de Tarragona millonari, me sembla. Bueno. Segur? Sí. Saps alguna cosa? No, jo no. Ho tenim, Arnau, o no? Mira, aprofito per beure cervesa. Tu com no tens, pots beure aigua. Que gran, ja et dec, sí. Mm. Ai, abans que se m'oblidi, Didac, tu que estàs en aquest món del comerç, no?, que saps i tal... M'acaben d'ensenyar una xiveca des de... Sí, perquè jo, home, el meu equip sempre el cuido, eh? Vale. Tinc un molt bon amic que diu que la xiveca és aigua. Bueno, sí, a veure... Sí, és així, no? T'has dit que n'ha sortit milionaris. El pressupost dona per el que dona. Sí, llavors, està clar. Xiveca. Què anava a dir? Tu no podries parlar amb Estrella Damm perquè ens patrocinessin? La meva dona. Perquè, clar, estic bevent aquí a lo tonto. No, la meva dona. I el Boris Johnson també està patrocinat per Estrella. Doncs pues mira, sisplau. O qualsevol altra cervesa, eh? Mm. Però... Ah, no, la que sea. Sí, sí, a veure, si Estrella no vol... Sí, i jo si potser estem parlant de cervesa i alcohol, potser, sí, la companya de comunicació, l'Esther Blasco, podria sí. també entrar. Sí. L'Esther li ha donat cervesa. La que tu no has volgut, li ha donat també ella. En fi, que bueno, pues un dia t'explico. Ho deixo a les teves mans, eh? Vale. Sí. Jo, sí. No vas veure el Boris Johnson? Una de les farres no. Sí, van ser amb Estrella. Jo bec les que calguin, eh? Ah. T'ho deixo a les teves mans, eh? Aneu forts a la Mora. Home, per suposat. Sí. Vale. Ara és un test. Un test perquè jo vull veure el salseo, realment, que hi ha a l'Ajuntament. M'agrada com a música. Hòstia, vacaciones en el mar, no? Una conya d'aquesta. Sí, una cosa així. Vale, amb qui formaries abans govern? Opció A, Carla Aguilar. Opció B, Viñuales Calienta que sales. Opció C, Sonia Orts. Sí. Quina? Sí. Amb la Carla, no? Sí? Sí, perquè parlaríem de govern passejant els gossos. Vale. Mm. Pregunta 2. Qui elegiries com la teva parella per un caiac? Si és un caiac de dos, amb qui aniries, no? El meu gos. No, jo et dono les opcions. Xavi Puig, Herman Pinedo o Jordi Fortuny? Hòstia, és que igual n'agafo un de quatre i anem els quatre, perquè ha de ser un cachondeo. L'Herman porta cerveses, no? Sí. I va. No, però has d'elegir un. No, jo crec que si me n'anés amb caiac amb el Xavi Puig. Per què? Sí. Perquè jo crec que amb el Javi Puig també portaríem una cerveseta amb quatre... una nevera amb quatre cervesetes. I a més, com que amb ell... els paratges que a mi m'agraden, al Javi li agraden. I tenim tertúlies de la Marquesa, i jo li envio fotos, i ell em diu que no és el conseller d'això, que li he de dir a una altra persona. En plan, déjame, pesa, sí, gracias. Sí. Però jo puc assegurar... Amb el Jordi Fortuny tinc molt bona amistat, i amb l'Herman també, de veritat que ens apreciem molt. Però tu em parles d'anar amb un caiac, no? Sí. I amb un caiac probablement amb el Javi. Vale. A més, té pinta de remar aquell paio, eh? No? Jo això no sé. Bueno. D'aquests tres, ja que hem mencionat d'aquests tres, Xavi Puig, Germán Pineda i Jordi Fortuny, no sé si els hi pots recomanar algun secret estètic, alguna peluqueria per ells. Hòstia, vas portar, eh? Per, bueno, l'esperança nunca se pierde, perquè no vagin a Turquia, no? Perquè no vagin a Turquia, sí.
No, no sabria què dir-te. No, no sé, el teu secret quin és? No, per aquí no anem. Sí, sí, perquè a més, si amb lo del cabell... Vols que et doni la meva teoria? Sí. Sí, a l'estiu el cabell és curt i a l'hivern es deixa llarg i ja està, pel fred i pel calor. I aquesta és la teoria estètica. I no et, no et fiques ningun tractament ni nada, no fotis, ni... home, per no, l'amor no de sé, Déu. No, no sé, què passaria? No passa res? Com? Vale, vale, no passa res, però no em poso cap tractament. Vale, vale. Vale? El comerç de proximitat segur que hi ha... Sí, bueno, no... No, però escolta'm, i a ells els recomanaria, sí, com a consell, que fossin ells. Sí, que fossin ells. No, no tant d'estètica exterior, sinó que fossin ells. No, sí, ells. Ja ho són, eh? Sí, ja ho jo són era ells. Per millorar una mica. Ah, sí? Vale, tercera pregunta. Amb qui aniries a comprar el mercadillo? Amb qui vulgueu. Opció A. Un moment, que t'ha d'obrir la vale, opció. Ah, vale, eh? Amb tothom. Opció A. Menys amb la Begoña. Això ja t'ho havia comentat deixa, abans. Sí, ha deixat clar sí. Que l'odia, això passa res. No, no, això no, això ho has dit tu, eh? Opció A, Rico Man. Opció B, Sandra Ramos, vamos. Opció C, Paula Baràs. Amb la Paula se n'anem aquesta setmana a fer un cafè. Ah, no, sí? Sí? A on aneu? No ho sé. A la Delita? No, no. No, però... No, me n'aniria amb qualsevol d'ells, eh? No tinc cap problema. Sí, no tinc però cap problema. Però qui creus que t'aconselliria millor o que compraria millor? Que compraria millor, m'has dit el... Rico Man, Sandra Ramos, vamos o Paula Baràs? Jo potser amb la Paula me n'aniré. Mm? La Paula és una gran desconeguda, eh? És la gran desconeguda, sí, però... Perquè ningú sap què fa, però ahí està. Perquè creus que seria una bona convidada? La Paula és la millor de les convidades, no en tinguis cap dubte, eh? Bueno, això és... Corte, Paula, va patir, però em portaria alguna cosa. Ella sé que em portaria alguna cosa, no? Molta alegria. Sí, alegria i no sé, alguna... I les birres, home. Home, efectivament. Vale, ara anem a canviar de joc i te vaig a fer un test. Vale. Per comprovar si realment coneixes el comerç de proximitat de Tarragona. Mare de Déu, senyor. Si vols canviar de música o deixar la mateixa, Arnau, tu mateix. On aniries a comprar camisa a Tarragona? Una camisa així elegant. Una camisa elegant, al Jordi del Roba, per exemple. Què? Sí, vale, vale. On aniries a menjar les millors tapes? Les millors tapes són les a Cal Manu, no? Sí? M'encanta perquè li consulta a l'Ester, eh? No. No, tapes, no. És que la setmana passada vàrem estar amb ells allà al cos del bou. Quan va venir Rico Man, va dir que els millors callos els havia menjat a Torreforta, crec. Sí. Ets de sí. Callos, tu? No, però sí que és cert. Ara mateix no recordo com es diu, però a Torreforta hi ha un lloc... Bueno, en fi, no, a Torreforta hi ha molts llocs. L'Arnau ha dit alguna cosa? Bar La Rosa. Bar La Rosa. Clar, és que l'Arnau també és un expert en tapes, eh? Ah, sí? Sí. Però jo et diria que Torreforta potser és la capital dels callos i les tapes, eh? També, sí. Sí, per menjar bones tapes a Torreforta. Home, després del mercat, a unes tapes. Mm. Vale. Home, el Lluís d'allà de Torreforta fot uns callos també importants, no? Veus? Mira, sí, molt bé. Digue'm, tres llocs on trobar Chartres. Tres de bars, llocs? Eh? Que tu els hi diguis Chupito de Chartres. Doncs no t'ho sabria dir. T'agrada el Chartres? No. No. Vaja. No sé. A tu? No. Sí? Què? No, a mi no m'agrada molt. No. A més, jo vaig tenir un... Hòstia, ara que no ens escolta ningú, vaig tenir un susto amb les famoses mamadetes. Sí. Sí? Va ser el dia que el Nàstic... Molt. Que el Nàstic, què va ser? Va pujar a primera divisió? El Nàstic a primera o era a segona A? Que a més coincidia amb alguna de festes i a la plaça de la Font es va muntar una farra. L'Arnau, que és expert en Nàstic, m'està fent cara rara, eh? Sí, no, doncs pues aquí estàs fallant, eh? Sí, ara passarem comptes. O sigui, que et vas emborratxar amb mamadeta. No, però si emborratxar-te de mamadetes és impossible. Vull dir, potser me'n vaig fotre dos i no sabia ni on estava. No? Però és que amb dos, jo no bueno... sé... Qui, què, quan, què? Què, què m'estàs dient, tu? A veure, amb dos que no t'emborratxes. Que te'n fots 10 i te'n quedes no, igual. No, amb dos no t'emborratxes. Amb dos no t'emborratxes, mare no. Déu senyor. Tu ves un dia mal menjat i allò que vinguis de fer esport o qualsevol història... Home, clar, és que veus una allò. Altra vegada l'esport és... El dolent no és la mamadeta, el dolent és fer l'esport abans. No, fer esport, això. No, fer esport. Sí. Val, tres llocs... Però l'Arnau ha de recordar aquell dia, eh? Dia gran. Arnau, et deixem aquest sí. Temps per recordar-ho. Sí, tres per jocs favor. Per fer un bon esmorzar de forquilla. Un bon esmorzar de forquilla? Doncs a qualsevol lloc, la veritat.
Sí, no, un lloc per... Bueno, el Tòfol, no? Bueno, Tòfol, però és que... quan és per excel·lència, sí. Sant Tecla. I vols dir, sí, i vols dir que t'he d'anar donant llocs jo i a partir d'ara no em deixaran entrar la resta de llocs? No, jo és per saber si coneixes llocs o no. Vale, ah, vale, vale, sí, sí, sí. Però si no em deixen entrar vindré aquí a dir-t'ho, eh? Vale, tu digue-m'ho, clar, vale. Que sí. No passa res. Perfecte. Sí, doncs el Tòfol, sí, diem el Tòfol, no? Aquesta, l'última pregunta, igual necessitaries el comodín de la llamada a la Judit, però jo te la faig. Tres llocs on beure cervesa artesanal. Oh, mm-hmm. Mira, la bodega del Gerard és un gran lloc. Molt bé. Sí. On més? Jo, és que, saps què passa? Puc dir? Sí, sí. Home, clar. Menys una que vaig comprar fa poc, allà precisament a la plaça del, mm-hmm. del Fòrum. De Fòrum, que van fer la trobada aquella, mm-hmm. que hi havia uns nois de Tarragona amb una que em vaig quedar al·lucinat. I encara en tinc una mica per casa, però no recordo el nom. Però és que jo sóc d'Estrella i d'Estrella Galícia. Sí, mm-hmm. Llavors no sóc d'artesanals. Doncs pues mira, per exemple, a prop del cos del bou, tens les Twins. No, no, sí, sí, jo em vaig anar l'altre dia i estava... Bueno, no, és que jo crec que hem arribat a un nivell de no, de allò d'estàndards molt home, elevats clar. En quant a les home, birres artesanals, eh? Bueno, total, que la Judit et fotrà bronca quan arribis a casa. No, no, puc, no, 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 què va. No? No, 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 no ens fotem bronques. No, no, no. No. Avui és Sant Valentí. Sí, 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 sí. Què fareu? No ho sé, saps alguna cosa? No, t'han no, dit no. alguna cosa? No, no, no. No? No. No, a casa som de Sant Jordi, eh? No sé sí, si és molt sí, cutre sí, la sí. resposta, no, però... No, no, sí. No, Sant Jordi, Catalunya, això de Sant Valentí, Jordi. Hòstia, no sé, no m'he vist mai allò d'Àngel entrant amb unes ales per casa. O sigui, jo crec que em no, fotria no una bufetada amb la Sant Valentí, oberta. Eh? No. Bueno, molt bé. No. Per lo que sigui, avui a l'arribar a casa li diré a la meva dona que me l'estimo molt, molt, moltíssim. Eh? Efectivament, si no sigui que em truqui i que anirem a prendre una cervesa artesanal i a veure quan vingui... No pateixis, no, jo crec que tu també ets d'Estrella, no? Home, sí, normalment sí. És que la cervesa artesanal... No, jo, les artesanals de Tarragona, pesa. La veritat, Rosites i tot això que s'ha anat fent, totes són boníssimes, però pel dia a dia, on hi hagi no, una bona canya... Mm-hmm. Sí? Abans ja s'hi d'acabar, Didac, tu surts de festa o no? És que ara com han vingut cervesa i tal... Surto de festa fins a les 11:30, no? Fins quan? 11:30. No es fa res, però això. Però si no comença la festa, a les 11:30, vull ja. dir... Ja, ma mare sempre em preguntava de jove si érem... Tècnicament la paraula és si érem gilipolles, eh? Si potser per ara què? Que estem aquí... Perquè ens quedàvem a casa fins a les 12:30 per sortir per la nit. I ella ens mirava i era en plan de... Però vosaltres sou burros de veritat, no? Però per què no marxeu? I jo ara m'agraden més les farres anglosaxones, que són de 7 de la tarda a 11:30, amb sopar pel mig. I aquestes estan molt bé i són molt divertides. A mi m'agraden més les que comencen amb un vermut. Hòstia, però tu, no, tu la forquilla l'estàs fent més. Clar, a veure, però això està molt sí, bé. Sí, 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 un bon vermutet i acabar... On faries un bon vermut a Tarragona? Qualsevol de les places. És que, a veure, m'estàs dient tota la tu qualsevol. No, però no. Sí, jo crec que el secret del vermut a Tarragona, sí, el secret està en la plaça i el solete que et doni. Estic llavors, jo crec que totes. Estic d'acord. Bueno, Didac, com veig que no ets un fan del programa i que no ens veus, et diré la mecànica. Cada vegada que ve un convidat o convidada, em fa una pregunta pel proper convidat o convidada. Mm. Vale? L'altre dia va venir Javi Sancho. Javi Sancho. Javi Sancho. Mm-hmm. Estava en tots els autobusos de Tarragona, mm-hmm. l'humorista. Mm-hmm. I em va preguntar... El runner. Correcte. Mm-hmm. ¿A quién le pusiste los cuernos y por qué? Hòstia. Ho pots dir? No passa res. No, és que al final... O sigui, fent un resum una mica d'aquesta trobada tan bonica amb tu... Hòstia, és que no li he fotut les banyes a ningú, jo. En sèrio? I sí. Te les han fotut a tu? Doncs pues no sé, ara quan arribi a casa li preguntaré a la dona. Sí, no, no. No, però altres parelles que hagis tingut. Ja, no, però és que jo, saps allò? Jo és que la meva nòvia és la meva dona. En sí, sèrio? De veritat, sí. Sí. La teva primera nòvia? Sí. No, la primera nòvia no, potser vaig tenir dos nòvies, però jo és que des dels 18 anys que estic amb la meva senyora, la Judit, la Birrera, la que t'he comentat abans. Ostres. Sí, sí. L'únic que passa és que potser la pregunta aquesta li faci a ella, no? Perquè m'estàs mirant molt raro. No. No. Vale. Sí. I ara m'has de pensar i dir una pregunta pel proper convidat o convidada, que no diré qui és perquè tampoc ho sé.
Però la gent tampoc sap, aquí va la pregunta. Ha de ser una pregunta una miqueta... capciosa. Sí, sí. Una mica divertida. Sí. Sandra Ramos Vamos em va dir dolç o salat. Dolç o salat? Efectivament, una merda de pregunta. Sí? Sí. Bueno, Ricoman em va preguntar que què opinava de la gent que es canviava de colla a castellera. Això existeix? Uf, que dur. Sí, sí. Ah, mira, per allà diuen que... Sí, bueno, vale. De la jove dels xiquets. No, tampoc sóc casteller. Sí, m'agraden molt, la veritat, sí. I tampoc m'atreviria a respondre't aquesta pregunta, eh? Sí. Si m'ho pregunta el Dani Milà, el gerent de mercats, i dic, no, la jove, si m'ho pregunten després aquests d'aquí, dic, no, dels xiquets, intento, sí. Però... La veritat és que és un bon alcalde, perquè eres un poco chaquetero, eh? No, chaquetero no, perquè fa... No, jo, la meva Tarragona sempre ha sigut una mica diferent, sí. Jo tu t'he de preguntar, i tu per què no vens a remar amb mi al mar de Tarragona, que és la cosa més bonica que has fet en la teva vida? Si després em promets un vermut que s'allargui fins les 11:30, vinc. Vale. Fem això. Sí, però vale. Me ve a dona, eh? Home, per suposar, jo... perquè tu no vols cervesa, si no, amb qui està faig? Està claríssim. I la pregunta te l'envio per WhatsApp. No, la pregunta me l'has de dir ara. Ah, sí? Clar, la gent m'ho diu ara. Sí, sí. És una pregunta molt important, eh? Vinga, va. I del resultat de la pregunta, sí, podràs fer una mica de previsió. Vale. Sí. Gats o gossos? Atenció, que estàs al nivell de Sandra Ramos Vamos, eh? Gats o gossos? Mm. Entenc que tu gossos, no? No ho sabràs mai. Tens algun gat? No. Vinga. Bueno, pues, Didac Nadal, bons per Tarragona. Tot i que no m'hagis portat un regal, yeah. Que jo, de totes formes, intentaré anar amb això a algun mercat. I mira, o sigui, amb una foto nostra. No vull ni saber el que fotràs tu amb això, però... Ja ho veurem. Sí. Ara ho pensarem el Didac Nadal 2. Vale, sí, mira, ja el veig allà, sí. Ja està, sí, donant-li toms. Feina, molta feina no tenia. Mm. Bueno, Didac, t'ho has passat bé? Molt bé, m'ho he passat, t'ho dic de veritat, sí. A qui creus que podria aportar de l'Ajuntament? Paula Varas? Ja, bueno, amb la Paula t'ho passaràs pipa, eh? No, sí, sí, però sí. Tu diries aquesta. Sí, bueno, jo potser de tots els que estem per l'Ajuntament et diria que amb la Paula t'ho passaràs pipa, segur. Sí. I podria venir, tu creus? Segur, no? Sí? Sí, no ho sé, és que per què t'hauria de dir que no? Aquella gent que t'ha dit que no, di. No, ningú m'ha dit que no. Ningú t'ha dit que no, no? No. Ja. Bueno, bona senyal. Xavi sí. Puig em va recriminar l'altre dia que no li estava arribant la invitació. Ah, sí? No li ha arribat encara? No, encara no. Me l'estic guardant. Està bé. No passa res. No, m'he divertit molt, de veritat. Sí? Sí, moltíssimes gràcies. I no has begut ni cervesa ni res, eh? Increïble. No, em cal. I a més, que és, això és en directe. Sí, efectivament. I els nostres espectadors també saben que és un dilluns per la tarda nit, sí, no? Sí, efectivament, però s'estan passant pipa. Això és allò, imagina't, de fotre't fins a dalt un dilluns per la nit? Sí. De birres? Sí. Ah, sí? Sí. Uf. Per què no? Sí. No, ha de passar l'Ester i la meva dona. Sí, sí. Didac, només et demano una cosa. Només et demano una cosa. Si finalment et presentes com a alcalde, la primera entrevista, ni Ricard Lahoz ni hòsties. Vens aquí... I... Em sembla molt bé, mira. Sí? Sí, tens tot el meu compromís. Queda dicho, eh? Mm-hmm. Cuidado. Sí. Doncs, Didac, moltes gràcies. Molt bé. Ens veiem... quan parli amb la teva dona i la vinguis a buscar quan sí. Estigui borratxa amb mi. Ha quedat una cosa penjada, eh? Què? No m'has dit si ets independentista de la Mora. Sí, i com que no contestes, entenc que sí. Talla, Arnau! Talla! Acabem aquí.